El Consell de Govern de la Universitat Oberta de Catalunya, en sessió ordinària que va tenir lloc a Barcelona el dia 1 de febrer de 2006, va acordar d'anomenar doctor honoris causa el professor doctor William Mitchell i el molt honorable senyor Jordi Pujol i Soleil. Aquesta és la més alta distinció acadèmica concedida a títol d'honor a unes persones en reconeixement dels seus mèrits i de la seva feina. En el cas del professor doctor William Mitchell, es concedeix aquest doctorat per la seva dilatada i esplèndida labor acadèmica com a catedràtic, degà, investigador, arquitecte i dissenyador en universitat del més alt nivell, com la UCLA, Harvard i el MIT. I alhora per haver estat pioner en la introducció de la informàtica en l'arquitectura i el disseny urbà. Per mitjà dels seus llibres, s'ha convertit en la figura mundial de referència en l'anàlisi dels efectes de les tecnologies de la informació en les formes urbanes. D'una manera especial es destaca la seva contribució a l'estudi de la identitat en relació amb la modificació dels espais de la societat xarxa. En el cas del molt honorable senyor Jordi Pujol i Soleil, s'atorga aquest doctorat en reconeixement a la seva dilatada i fructífera trajectòria i pels múltiples mèrits que concorren en la seva persona, els quals ha posat de manifest en els àmbits polític, econòmic, social, cultural i cívic, i d'una manera rellevant per la seva tasca intel·lectual i pels vincles tan especials que l'uneixen a l'existència d'aquesta universitat, per tal com va ser-ne un ferm i decidit impulsor en la seva etapa de president de la Generalitat de Catalunya. I perquè així consti, i als efectes oportuns, estenc aquest acte a Barcelona l'1 de febrer de 2006.